El 15 de febrer del 1990. No ho sé, no tinc ni idea. Devia estar tornant de la Universitat de Bellaterra. Estava en institut doblatge. O sigui, les dues coses. Hi ha més feina que estudiant. Imagino que estava fent classes a la facultat i per les tardes veient el Club Super 3. Avui començava a volar de drac. També hi havia poc tràfic, així que vaig poder arribar a casa i vaig poder veure el capítol. Almenys acabar. Jo veia el Doctor Slump, però a més estava trobant que gent del meu entorn, que no estava tan habituada a veure dibuixos animats, també la veia i la seguia, li agradava. Recordo que em va empipar molt veure que havíeu deixat d'emetre La meva estimada Ali, perquè jo realment ja era un fan del Doctor Slump, i que vaig començar a veure la sèrie i vaig dir, ostres, l'han canviada, i vaig apagar el televisor i no la vaig veure el primer capítol ni el segon. La coneixia, però no era ni un fan ni estava atent a televisió cada vegada que ho feien. Havia vist més capítols del Doctor Slump, per exemple. Però el Bola de Drac és que no l'havia pràcticament ni seguit. O sigui, en principi jo recordo haver-ho vist des del primer moment. El que passa és que quan vau emetre per primera vegada, vau emetre fins al capítol 21, em sembla, mig torneig. I jo no recordo això, recordo que ho vaig mirar tot seguit. I bueno, fins ara. Jo coneixia l'existència de Bola de Drac perquè en aquella època també treballava en unes discoteques i la gent es dibuixava i serigrafiava samarretes amb Arales i amb Gokus. Va haver un moment en què vaig dir, bueno, jo tinc curiositat per saber això. L'èxit de Dragon Ball a mi em sembla que no es pot explicar, no es pot resumir, vull dir que ha de dependre de moltes coses, no? Vull dir, el manga té una gran qualitat, l'animació en té també molta qualitat, i a mi em sembla que toca molts aspectes que poden interessar potser, jo penso que qualsevol. Bola de Drac confluïa amb el que eren sèries d'acció japoneses, com era el Mazinger Z. I per una altra banda estava tot el que era la tradició dels combats d'arts marcials. Tant els aficionats que potser estaven enganxats llavors per Street Fighter o els que estaven enganxats per pel·lícules d'acció es van quedar encisats pels personatges que a part estaven carregats cadascun d'ells amb una personalitat concreta. Et prohibeixo que em toquis! Però continues tenint mal caràcter. I tu no has canviat gens. Segurament ens va enganxar més de Bola de Drac va ser el tema d'aquest humor surrealista que tenia el Toriyama. Les sensacions al veure els capítols de Bola de Drac eren que no podia creure amb el que estava veient. O sigui, era una barreja perfecta entre humor, lluita... El Neo de Matrix no cal buscar altres referents de Hong Kong. Lluita com en Son Goku. Per què una cosa funciona, a mi em sembla que és una mica un efecte de bola de neu. Jo estic segur que fins i tot hi havia gent que veia Dragon Ball i que llegia Dragon Ball i que no li agradava especialment. Volant, volant, sempre amunt, na, na, na. A mi m'agraden les dues sèries, una perquè pel seu estil, l'altra per l'altra, que hi hagi una mica de tot en tants capítols. Contra més Bola de Drac, millor. L'evolució que va seguir Bola de Drac per mi va ser una miqueta traumàtica. Quan estaven lluitant a Namek, al planeta Namek, i s'estaven barallant durant tants capítols, va ser potser una miqueta redundant. El Bola de Drac Z era bastant diferent del Bola de Drac original, no? A Bola de Drac Z hi havia moltes lluites, molts crits, i el Son Goku cridava molt. En aquells moments dirigia la sèrie de Joan Pera, i ell és el que em va oferir el paper. I em va fer gràcia. Jo coneixia el que era el Son Goku, i vaig dir, però el Son Goku no el fa una noia. Diu, ui, però el Son Goku ja s'ha fet gran. Sóc jo, sóc Ben Goku. Ho sé, és el destí. Moltes vegades no sabíem ni el que dèiem. Més d'una vegada m'havia perdut de tants superguerrers i tanta força i tant nivell de força. Era com un galimaties.
Et vaig veure des d'allà dalt, no m'enredaràs pas. Vaig veure com et transformaves en super-guerrer. No em pots enganyar! L'únic actor de doblatge que era reconegut va ser el Follet Tortuga. Jo sóc el Follet Tortuga. Que el feia el Vicenç Manuel Domènech, que ja és mort. I el Vicenç era un home físicament que s'assemblava molt al Follet Tortuga. I me'n recordo una vegada que ell ho explicava. Estava a la terrasseta prenent un tallat i de sobte apareixen 3 nois i dir, perdoni, vostè és el Follet Tortuga? I tots emocionats. Ara la facilitat que té la gent de trobar il·lustracions, imprimir-les per la seva impressora, això no existia. Llavors, el poc material que arribava era d'importació. Pensa que Dragon Ball és un miracle, com crec que ha dit un altre company meu, és un miracle que s'hagi fet un boca a boca tan bèstia i crec que serà molt difícil que es repeteixi alguna cosa així, perquè Dragon Ball era que entrava directament al cor dels fans. I realment era una bogeria perquè cada cop que arribava material a una llibreria o anaves al mercat de Sant Antoni era monotemàtic. La gent volia Bola de Drac, fos el que fos. La idea de fer un fanzine va arribar quan vaig veure que el mercat de Sant Antoni de Barcelona havia estat pres per quantitat, però centenars de nens que buscaven el que fos, qualsevol cosa de Bola de Drac. Així que vaig agafar diferent informació que tenia i vaig fer un fanzine i 2 seqüeles després. Em recordo que anava buscant fotocòpies per tot arreu o a través d'amics així, a través d'alguns cosins, o que anava unes quantes carpetes plenes. I un exemple de la magnitud que tenia això va ser quan vam tindre l'estand del Saló del Còmic, el primer any en què es va posar a la venda el còmic oficial. Van vindre 300 crios que entraven directament per vindre al nostre estand. Pues t'asseguro que arriben a l'estand, veuen tots els còmics de Bola de Drac allà davant i diuen «Teniu fotocòpies?» La gent s'estirava dels cabells, fent com el Doctor Slump. Bum! Jo crec que el rendiment de Dragon Ball, l'editorial, jo no sé, les xifres no les sé, perquè són tan exagerades i cap còmic que hagi venut a Espanya el que ha venut Dragon Ball, em sembla que des del Capitán Trueno, i clar, la competència tampoc era molta, no? El Saló del Còmic, en el qual s'estava presentant la col·lecció Bola de Drac, li vaig dir al director que de cara al correu que quan sortiria, em va dir que no tenia molt clar com fer-ho. I li vaig suggerir, aviam si posava un personatge, no sé, com el Dr. Slump, i fixa't que fàcil que va ser. Doncs és bona idea. Mira, ho farà el Son Goku. Vols fer-ho? I en aquell moment em vaig quedar de pedra. Pensar que jo anava a ser el Son Goku. Era impressionant, però impressionant. A part que no arribaven només cartes. I aquell material té un sentimentalisme molt fort. Les 2 sèries que són responsables de que el manga hagi entrat al nostre país són Dragon Ball i Akira. Gràcies a Bola de Drac han arribat moltes sèries de dibuixos que difícilment haurien arribat d'una altra manera. Imagino que dintre de 20 anys, quan l'editin en vídeo, la gent comprarà els capítols de Bola de Drac perquè el veuen als seus fills, pensant que això era el millor que havien vist com un record realment de la infància seva. I dintre de 20 anys, potser els que hem vist o ens hem educat, entre cometes, amb el Bola de Drac, ho veurem com una cosa entranyable. I potser els nostres fills veuran com dient quina cosa més passada de moda. No tinc cap mena de ganes de veure el teu cul fastigós. Aguantaria molt més el Bola de Drac genuí que el Zeta. Repetir un èxit com Bola de Drac sembla una cosa impossible. Jo tinc confiança que sempre hi ha somnis, sempre hi ha una manera de poder fer una sèrie que faci somiar com aquesta. Ara serà difícil. Quan jo tingui nens dintre d'un temps, en un futur, lògicament veuran Bola de Drac. I els diré que és una bona sèrie per començar a aprendre a ser tolerants i que tenen que ser com en Son Goku. Unes persones que, davant de tot, el companyerisme per ells és el primer del món i el sacrifici per tirar endavant. S'aprèn molt veient Bola de Drac. Jo penso que si m'hagués de quedar un personatge, Satanàs Cor Petit Júnior. Qui és en Satanàs Cor Petit? Realment un personatge així que m'agradava, un costat una mica fosc, però realment sempre al costat després de la part bona, no? Evidentment seria el Son Goku. Et juro que m'hauria agradat moltíssim ser el Son Goku. El Son Goku petit, però el Son Goku. Tinc molta gana.
Sembla que el porquet, perquè és un viciós. És una mica com el Senbei, però aquest ja directament està dibuixat com un porc. En Goku, perquè és el que diu més coses i és el protagonista, clarament. No ho dubto. Trunks. Trunks, no el segueixis, Trunks, no! sí, em aconsegueixen aquella roba. Jo diria que l'Akira Toriyama no és ni un home de negocis ni un simple dibuixant. És un dibuixant que va començar com un friki que es volia fer dibuixant de manga i que va anar tenint èxit amb primer Dr. Slump i després Dragon Ball i s'ha convertit en una mena d'ésser mític, no? A la seva època, quan va començar, de fet, la raó per la qual un pot saber que és un friki són els seus mateixos textos de l'època, no? I en aquests textos és quan ell diu m'agrada molt Star Wars i m'agrada molt el modelisme i quan jo llegia mangas i el meu editor... Em sembla a mi que les influències més fortes que té, de fet, són fílmiques. Per exemple, se li veu molt La Guerra de les Galàxies, surt per tot arreu, i, per exemple, les pel·lícules d'acció de Jackie Chan, etc., també. A més, aquestes són reconegudes. Per mi, l'estil de Toriyama crida bastant l'atenció per diverses coses. Una de les quals és que acostuma a fer els dibuixos a caixa. És a dir, que a la pàgina hi ha una caixa dibuixada i ell desenvolupa l'acció dins d'aquesta caixa. És un estil molt claret, bastant rodó, ben acabat, sense efectes innecessaris i més rodó potser el Dr. Slump que el Dragon Ball, amb uns plans més directes, colors més agressius, més línies, més exagerat. L'èxit del Toriyama va ser bastant ràpid, perquè, de fet, em sembla que ell va guanyar un concurs al final dels anys 70, amb una història molt horrible, on ja es veien referències a Star Wars i tal, i als principis dels anys 80 ja estava fent Dr. Slump. El Dr. Slump! Des del meu punt de vista, Dr. Slump és l'obra d'Akira Toriyama, perquè és una obra d'humor i que té la peculiaritat que toca tots els tipus d'humor que es poden tocar. Tens humor de lavabo, tens humor surrealista, tens humor tremendament referencial. I ara és quan podem dir que ja han començat els problemes. Que la força ens acompanyi. Els personatges estan molt ben definits i es nota que Toriyama hi posa totes les seves manies a cadascun d'ells. Fins i tot s'està retratant a si mateix amb molts dels personatges. Especialment em sembla que el Senbei és una mena de contenidor per les seves manies personals. Quan ja has llegit 2/3 més o menys de tota la sèrie, el Toriyama comença a no tenir més idees. De fet, els volums japonesos de Dr. Slump, en aquella època, quan s'estaven editant, ja començaven a sortir pàgines del que seria més tard el Dragon Ball. Llavors l'origen el va agafant una llegenda del rei Mono i només amb aquest punt de partida va començar a crear una sèrie que jo penso que ell no sabia on el portaria. El que passa és que Dragon Ball va tenir molt èxit d'entrada. Evidentment va sofrir una pressió editorial molt important perquè continués amb la sèrie. Al principi es nota menys perquè va trobant fórmules, però quan va començar a parodiar les pel·lícules d'en Jackie Chan amb els tornejos aquests d'arts marcials, em sembla que aquí va ser el principi de la fi, en certa manera. Els personatges de Dragon Ball tenen unes característiques molt diferents dels de Dr. Slump. És a dir, els de Dr. Slump tenen que tenir vis còmica. En canvi, en el cas de Dragon Ball, els personatges, excepte potser el Son Goku petit, que al principi està molt ben definit i després és tan bo que fa fàstic, com aquí qui diu, no?
estan definits des d'un posicionament molt clar de lluita entre el bé i el mal. En nom d'ells, t'esclafaré! La influència de Toriyama es pot rastrejar no només en quant a estil de dibuix, sinó en quant a temes i manera de tractar aquests temes. No tan de prisa! ¡Bola de energía! ねえねえどこへ連れてってくれるの？レストラン？このバカタルが！なんて素敵なの。てなこと言ってる場合じゃない。ジュンタがメガプリに変身しちゃったらToriyama, entre altres coses, sí, ha dissenyat personatges per videojocs. El més conegut potser és Dragon Quest, que aquí es va editar la versió en la qual no havia col·laborat ell, que és la de Fly. Fly, surten els primers raigs de sol. Després de Dragon Ball, encara que no es va acabar el món, em sembla que pel Toriyama sí que es va acabar moltes coses. Encara que han anat fet coses curtetes, la més interessant és precisament una, Kowa, que és una sèrie que pel seu dibuix ja et denota que és una sèrie infantil, que només ocupa un volum, i és molt divertida, és molt fresca. Però tot el que ha fet després recorda massa Dragon Ball. Jo penso que si Toriyama ha de fer alguna sèrie llarga i que ens sorprengui, serà una qüestió de temps. Em penso que té un problema d'expectatives. Qualsevol sèrie que faci, tothom se la mirarà amb lupa. El Toriyama se'l recordarà de moltes maneres, com un fenomen difícil d'explicar, d'èxit, com un fric que va tenir sort, però també com un gran professional que realment aquesta sort no surt del no-res, surt d'una genialitat indiscutible que després ha estat multiplicada per l'efecte social de Bola de Neu, del que també hem parlat. Gràcies, amics. Fins aviat. Potser qualsevol dia ens tornem a veure.